Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metatec Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metatec Sinov, en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Què tal? Bona nit. Benvinguts a l'espai d'informació meteorològica que produïm en Hora Xenet i gràcies a Telesafor arriba a les seues pantalles. Farem dues edicions, una al migdia, una altra per la nit i comptem amb la seva col·laboració. Esperem que ens enviïn vídeos, comentaris, suggerències, fotografies al nostre correu electrònic. Prenguem nota, meteo@horaxenet.com. I de moment, respecte a l'horatge, poques coses que hi ha que comentar. Tenim sol, hem començat la setmana. Després d'un cap de setmana amb una miqueta variable, hem començat la setmana amb sol i temperatures fresquetes per la nit, però molt suaus durant el dia. Veig en aquesta imatge de Bellreguard, que s'enviava Josep Emili Arias, amb alguns núvols a l'horitzó, però un dia marcat per l'estabilitat. Prop de Gandia, mirant cap al nord, a Cullera, José Luis Casallas enviava aquesta imatge també de l'eixida del sol amb quatre núvolets i cap al sud de la Comunitat Valenciana, a Torrevieja, tot i que el lletrero no està ben escrit, el dia també començava amb molta calma, amb molta estabilitat. Si anàvem cap a l'interior, Mari Carmen Serrano ens enviava aquesta imatge amb el cel completament lliure de núvols i prop d'allí, a la Vall d'Albaida, vegen els fruiters en plena floració, sempre patint per una possible gelada. De moment sembla que podem estar tranquils, tot i que esta passada nit i matinada en les zones més fondes hem tingut una miqueta de rosada blanca. A les imatges del satèl·lit Meteosat, repetim, poca cosa a destacar. Apenes hem tingut alguns núvols de matí en les zones més pròximes a la mar, la resta del dia és marcat per la estabilitat absoluta, vents fluixos, els núvols més pròxims. Ens trobem a la zona d'Eivissa, a la zona de Formentera, a les Illes Balears, la part central i la part més oriental, fins i tot hem tingut algunes precipitacions. I respecte a les temperatures, les mínimes de la nit han sigut fresquetes en punts de l'interior de la comunitat. Hem arribat a tindre alguna gelada, temperatures entre 2 i 3 graus per davall de zero. La resta de comarques de l'interior, tant de Castelló, de València com d'Alacant, les temperatures entre 1, 2, 3 o 4 graus. A les comarques més centrals, entre 5 i 9 graus. I a la línia de costa, temperatures que han vingut a oscil·lar entre els 10 i els 12 graus. Així, a la Safor, les temperatures més baixes, a la zona de Barx, al voltant de 5 graus, a les zones de litoral, entre els 9, 10 o 11 graus. Les temperatures màximes, pot ser, així, a la Safor ha sigut la zona on menys ha pujat les temperatures, fruit de l'entrada de vent d'origen marítim, que les ha mantingut al voltant des de 9, des 20 graus. A bona part del litoral i prelitoral de Castelló i de València, temperatures entre els 20 i els 22 graus, 23 graus hem tingut en algun punt de la costera o de la ribera, i també cap al sud, a les comarques més centrals d'Alacant, temperatures al voltant dels 20 graus. Quin d'horatge ens espera els pròxims dies? Fem una xicoteta pausa i de seguida el comentem. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
i per davant una setmana marcada per l'estabilitat, tot i que tindrem algun xicotec canvi dimecres, ara ho comentarem. De moment, demà, l'anticicló abraça tota la península ibèrica, el veiem situat a la zona del nord-oest, a la zona de l'Atlàntic, envia encara vents del nord-oest, a la zona del nord de la península, un altre centre de les expressions situat entre les Balears, el nord d'Àfrica i la Comunitat Valenciana, farà que demà de vesprada puguem tindre una miqueta de vent de llebeig i ahir pugen les temperatures. A 1.500 metres d'altura, este mapa ens mostra les temperatures i com aniran evolucionant. Tenim l'exoterma de 10 graus, més o menys damunt la Comunitat Valenciana, i això vol dir que les temperatures o no patiran canvis o tendiran a pujar. Les pròximes hores, marcades per l'estabilitat, sembla que aquesta pròxima nit podrien tindre temperatures més altes, i pel que fa a la península ibèrica, demà acumulació de núvols fruit de l'entrada de vents de mestral a les zones de més al nord, a la zona del País Basc, en la part més occidental dels Pirineus, fins i tot podran tindre algun ruixat de caràcter dèbil, a la resta sol i estabilitat, amb temperatures entre els 22 i 24 graus al litoral mediterrani, al voltant dels 22 graus a Madrid, 25 graus a Sevilla. Esta pròxima nit podrien pujar lleugerament les temperatures, sobretot en les zones més costaneres, on podrien tindre presència d'alguns núvols baixos, algunes boirines a les zones més centrals i vents fluixos de xaloc. I demà, un onatge calcat al d'avui. Començarem el dia també amb presència d'aquests núvols baixos que ràpidament es desfaran i calfarà el sol. També es deixaran les boirines conforme vagin avançant les hores i vaig calfant el sol. I de vesprada podem tindre algun núvolet també a poqueta nit en zones més costaneres, alguns núvols d'evolució de vesprada sense cap conseqüència en zones de muntanya de Castelló i les temperatures sense canvis o amb tendència a pujar. Les temperatures més altes les trobarem potser a les comarques més centrals, al voltant de 22-23 graus. En punts de la costa tocaran els 20-21, com a molt 22 graus, i en punts de l'interior les més altes al voltant de 16 o de 17 graus. Sembla que dimecres podem parlar d'algun xicotec canvi. El dia començarà amb sol. A partir de migdia notarem com zones de muntanya creixen núvols d'evolució i no descartem puntualment alguna tronada amb certa intensitat. Després, al llarg de la vesprada, aquests nuclis de tempesta podrien avançar al centre i després a la costa, però ja arribarien molt desfets i només de forma puntual podríem tindre algun ruixat més important. Dijous, recuperem l'estabilitat, recuperem el sol i sembla que pugen les temperatures. I divendres, tot indica que l'horatge continua marcat per l'estabilitat amb temperatures suaus, especialment al centre del dia, perquè sembla que la nit continuarà sent ben fresqueta. De moment és tot. Passen molt bona nit. Agrosafor con Rundub, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundub Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metatexinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metatexinov en Agrosafor.